Hola, benvinguts a l'Espai del Temps en una jornada de dijous que ja estem pendents a les immediates hores dels xàfecs que afecten molts punts del Pirineu, com també afectaran la jornada de demà. Fem un cop d'ull al model de precipitació previst per la jornada de demà i podem observar ja taques blaves a primeres hores del matí que s'intensificaran cap a migdia i sobretot cap a la tarda, on seran més intenses cap al sector oriental del Pirineu. Cop d'ull també al mapa de símbols previst per la jornada de demà divendres i podem observar com ja a primeres hores del dia el cel estarà entremig i molt ennubulat i de cara al mig matí de tarda creixeran nuvolades que deixaran xàfecs a qualsevol punt del Pirineu, això sí, més intenses al vessant oriental de la serralada, tot plegat amb una temperatura que no experimentarà massa canvis. Perfil transversal també al sector del Ripollès, on podem observar com a cotes altes al Puigmal la temperatura serà força baixa entre els 5 i els 8 graus i les tempestes que podran afectar a qualsevol punt d'aquest perfil, sent també, per exemple, temperatura força baixa a la localitat de Queralbs. I també mapa previst per la jornada de dissabte. Podem observar com a primeres hores del matí el cel estarà entre poc i mig ennubulat i ja de cara a mig matí, sobretot a primeres hores de la tarda, creixeran nuvolades que això sí no deixaran xàfecs tret del sector més oriental del Prepirineu, on podria caure alguna gota. Tot plegat amb una temperatura que la mínima baixarà i la màxima no experimentarà massa canvis. I de cara a la jornada de diumenge s'espera una jornada en conjunt tranquil·la, amb el cel poc ennubulat a primeres hores del matí i a partir del migdia podran créixer algunes nuvolades, sobretot cap a la cara nord del Pirineu, sense més conseqüències, amb una temperatura que pujarà tant la mínima com la màxima. I de moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.